Skies are open, eyes are closed. I'll take a while to put on my clothes. You walk in and I wake up, and the world starts another round. Make it long and take it slow. Pues jo crec que així n'hi ha una inversió important en el canal Xucurcúria, que són més de 100 milions d'euros que s'han d'invertir en millora de l'àgua, i en millora de l'àgua especialment per al regadiu en diversos punts de tot el que és el canal. Aquesta base que estem mirant així, del terme de Torrent, a més té unes connexions importants perquè està en pous de sequia, en cas de que en algun moment hi haguera poca aigua al riu, i aquests pous de sequia podrien alimentar aquesta bassa, i també té una connexió amb la depuradora de Fem Torrent. esta apertura de la bassa. Esta bassa és molt important per als regants, les comunitats, 5 comunitats de regants que se veran proveïdes per esta bassa, tant del terme de Torrent com del terme de Picanya. I creiem que és molt important perquè es va construir l'any 2004 i des de l'any 2004 hi ha una sèrie de problemàtiques i ara han pogut reiniciar-ho i manprendre el tema per a que pugui ser útil per als regants de Torrent i de tota l'Alta. Algo molt important que ha comentat el vicepresident és que hi ha aquests pous de sequia, per tant els regants tindran més accés a l'aigua d'esta bassa per a poder fer el reg en horari més lliure, i també tindran aquesta seguretat i aquesta garantia que en el moment de sequia podria fer-se reg en tota la zona de l'Alta. Eyes are open, sun is low. Linger around the coffee shop. Girls in spring, they show their skin. As the world starts another round. Make it long and take it slow. All we have is this free fall. All we have is this long fall. Skies are open, eyes are closed. You can linger around the skirts. I will wear my Sunday smile.